la falta. El públic aplaudeix el marcador a l'èxit del camp del Barça, que assenyala que el Barça havia guanyat aquesta tarda al Burgos per 3-0. I atenció, Flecky, que picarà Koeman des de fora l'àrea. Pica Koeman amb el peu dret. Gol, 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 gol de Koeman. Ha picat un Flecky duríssim Koeman. Li ha llevat un cop de peu a la pilota fortíssim. Al minut 11 de la primera part del partit, Koeman, a mitja alçada i a la dreta de la porteria de Manolo, ha enviat una canonada, una fava impressionant, aprofitant la falta que li havien fet a Stoichkov. Koeman ha transformat aquest flèquic directe en el primer gol. El Barça guanya al minut 11 de la primera part. Gol de Koeman. Manolo s'ha estirat a la dreta de la seva porteria. Sí. D'Artícia. La pilota havia rebotat el braç de Chano, el dorsal 8. És el minut 4 de la segona part del partit. Al camp del Barça hi ha un cel de desil·lusió per aquest gol marcat pel Madrid per Butragueño, que significa pràcticament la victòria del Madrid sobre el Bernabéu, sobre el València. Atenció, un contraatac del Barcelona. Des de fora l'àrea d'Artícia. Surt sovint Serreta, pica d'Artícia i gol! Gol del Tenerife, gol del Tenerife, gol del Tenerife. Acaba de marcar d'Artícia. D'Artícia al minut 4 de la segona part del partit, aprofitant l'espai i una errada defensiva del Barcelona. D'Artícia ha aprofitat una assistència de la Torre. D'Artícia corria tot sol al cantó dret. La Torre li ha passat la pilota. Ha sortit Subicerreta. D'Artícia ha tingut temps de pensar per on li col·locaria la pilota i li ha col·locada entre la cama esquerra de Subicerreta i el braç i el pal esquerre de la porteria. No està jugant bé el Barcelona, però no és el moment de fer retret. No és el moment de fer retret. Contraataca el Tenerife, pilota llarga cap a la defensa del Barça. Ha fallat Nadal, se l'endú a l'esquerra Felipe. L'avantatge però és pel porter Subicerreta, que amb la mà torna a carregar el joc cap a la dreta de l'atac del Barça. La jugada per Stoichkov, vinga, ànim per l'equip. Juga Stoichkov a la dreta de la seva línia. No sap ben bé a qui passar la pilota. Intenta aturar-se, fer un dribbling, no li surt bé, molt pressionat. Intenta provocar falta de Castillo. S'enfada Stoichkov. Castillo li ha fet falta. És el minut 23 de la segona part del partit, ha de picar falta al Barcelona. La falta la picada Stoichkov cap endarrere. La jugada per Koeman. Koeman cap a l'esquerra, la pujada és de Sergi al cantó esquerra. Sergi busca la diagonal, es desmarca a l'esquerra Romario, bona posició, entra a l'àrea Romario, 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 gol, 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 gol. Paqui no ha permès que la situació d'Ursai que havien provocat els seus companys es materialitzés, perquè ha quedat clavat al darrere. En línia, per tant, ha deixat continuar la jugada. Era una premonició, com dèiem, que seria un Ursai que no marcarien perquè hi hauria alguna inflexió. La inflexió té un nom, Paqui. Paqui ha deixat que la posició de Romario fos correcta. La defensa del Tenerife havia avançat les seves línies. Recordem que el pròxim dia és el Barça que juga a Lleida. Per cert, el pròxim dia el juga la Barcelona a Lleida. Minut 47 i mig de la segona part, és a punt d'acabar el partit. Falta que pica el Tenerife cap a l'interior de l'àrea, refusat com a punt de defensa del Barcelona, i això sortirà servei de kick pel porter Subicerreta. Des de sala d'imatges, alguna cosa més, Josep Maria Déu? Que caldria analitzar molt bé els fores de joc d'aquest partit i del Bernabéu. Perquè hi ha hagut el tercer gol en polèmica del Bernabéu i el segon també, eh? Sí, tots dos, tots dos. El segon i el tercer gol del Madrid s'han estat en situació de possible offside. Sí. I aquí hi ha hagut alguns offsides no marcats. Atenció, perquè el partit acaba en aquest moment. Gràcies, Josep Maria Déu, Sergi Cotillas, gràcies, Josep Vives, la imatge centrada, Toni Rigal des de Madrid. Aquí al camp del Barça, acabat el partit, el Barça guanyat, que finalment és el que es tractava, davant d'un rival que ha plantejat el partit amb moltes dificultats i que no ha posat les coses fàcils. El Barça guanyat per 2-1, gols marcats per Koeman de Flecky, directe 1-0, minut 11, d'Artícia, minut 4 de la segona part, empatat a 1, i Romario 23 de la segona.